Nadal, senyores i senyors. Ei, he pujat fent un sprint, tio. Potser ja fa 10 minuts que estic aquí dalt. Tens les messetes. Què tal? Declaracions? Sí, no? Uy, collons, que cansado estoy. Senyores i senyors, anem a retransmetre la baixada aquesta. Amb una pendent superior a l'1%. Veiem com baixa el Jordi Buzón. Esperem no caure, perquè encara estarà encara a la càmera. Hem pujat tot això i ara baixem. Això de petit era una cascada i ara la gran és una baixada. Que per baixar amb bicicleta els companys de Badalafons faran un reportatge d'aquesta baixada. Retransmitim l'arribada a baix. S'han preguntat cap on anem de tirar, no tinc ni puta idea. És que hi ha unes fletxes allí, em poden fer les fletxes. No sé per què hi ha tantes poques fletxes a la paret. Però el Jordi Buzó m'ha donat un riuet. Retransmitim ara les sensacions d'Oriol Bergara. Què t'ha semblat? Molt bé, molt bé. Ha cansat o què? Home, una mica. I ton pare, no sé, està per allà dalt. Bé. I Jordi Buzó, què diu? No, res, no sé. Vale. No surto a la càmera. Retransmissió d'una baixada d'escala. Ara jo. Ai, no s'acaben les escales. Estem al pic, doncs, el veus? Baixem. Hòstia, s'ha mogut algú per aquí sota. Un bitxo, un intent de bitxo. S'han acabat les escales. Jo, ell, jo mateix, ell.